I'm tired of watching television. Lubango és l'únic lleó del bioparc i Xanga, una de les 3 lleones. Berta Baide, reportera d'Apunt, és una enamorada dels felins i ha aprofitat l'aniversari del parc per veure'ls de ben a prop, alimentar-los i aprendre a cridar-los i que facin cas. Entraré perquè Xanga està allí, t'equilibra així. Com se queda lleó. Ai, quin nervis, no? Caldrem Xanga. Però si te fa més cas que el meu gat a mi, què passa de mi? Punset, Fulgencio i Eulogio són marabús i Clara Castelló, una de les veus radiofòniques del matí d'Apunt, els té por, com a totes les aus. Amb l'ajuda d'estes carronyeres, una parella de corbs i dels cuidadors del bioparc, Clara ja veu les aus amb uns altres ulls. M'agradaria acabar de perdre la por. ¿Lo quieres tocar? No m'atrevisc Ahora. encara. Tócalo ahora. No. ¿Un poquito? Sí. La cabecita. El cap? Sí. No, les pelits. plomes no puc. Petra i Fúria són 2 porcs senglars de riu africans, una espècie desconeguda per al presentador més escodrinyador de la televisió valenciana, Manu Gorri. En el seu afany per saber-ho tot de les famílies, Manu descobreix com són les relacions i les habilitats d'estos senglars africans. I Fúria va néixer al parc. Sí, aquí en Biopark. Fa quants anys? 9 anys. 9? Sí. O sigui, aquella s'ha independitzat en 9 anys. Sí. Això la mitjana la baixa prou, eh? Així, en 30 anys encara estem a casa dels pares. Benvingudes i benvinguts, ens n'anem de celebració. El Bioparc de València fa 15 anys i no ens ho hem volgut perdre, ni nosaltres ni alguns dels rostres i les veus més populars d'Apunt. Acompanyeu-nos que arranca el viatge més bèstia de la setmana. Comença Animalades! La reportera d'Apunt, Berta Baide, adora els felins. De fet, viu amb 2 gats. Al Bioparc farà realitat un dels seus somnis. Me vas ensenyar els gatets, m'han dit? Sí, els gatets, però ben grandots, els lleons. Al mascle i a les femelles. Estàs preparada? Ai, tinc moltíssimes ganes. Sí? Pues vale, anem. Estic nerviosa i tot, eh? Sí? I així tenim l'únic lleó que tenim en Bioparc València, el mascle. Tot el demés són femelles. Com se diu? Lubango. Anem a arrimar-se un poquet, anem a veure si mos deixa. Dóna un poc de respecte, jo veig que miren així. Ai, que bé! No tindrà gana, Berta? I si li prepareu alguna cosa per menjar? Mira, yo empiezo el día con las 1000 calorías. Anem a agarrar un poquet de carn, un poquet de sang, canella... Sang, per a què? Sang per a que hi seu olores... Estimulant un poc l'olfacte. L'olfacte, el tacte, tot. Amb el menú a punt, a repartir-lo i amagar-lo per la praderia. Així són i són tots els lleons. Dóna una miqueta d'impressió. Estan tots guardats, segur. Estan tots, tu tranquil·la. Tranquil·la, sí, però anem a la faena, no siga cas. Pues anem a anar ficant-ho en llocs que tinguin que buscar-ho en tots els sentits. Què dius, Berta? Trobarà el Lubango tot el que heu amagat? Ahí està. A la taula, mira. A taula para... ¿Qué te pareix? Berta, i se vas ficar difícil, eh? Que es complica un poc la vida. Claro que sí, que no ho tinc ahí a simple vista. En això consisteix això. La de l'arbre no l'ha agafat, eh? Encara no. Puc donar alguna pista? Seu, a veure si el troba. Lubango, darrere. Fred. Ves pa callar. Molt enrevessat, tot temps. Seu guarda per a després, Berta, mentre tu t'ocupes d'altres faenes. Perquè avui hi ha que fer un entrenament, hi ha que vacunar a Xanga, tenim que fer un poquet de tot. Mentre Lubango busca i menja, Berta a seguir. Ara, amb Xanga. Molt enrevessat. Clara Castelló, la presentadora de les notícies del matí de la ràdio d'Apunt, ens acompanya al Bioparc, on vol superar la temor a les aus. A veure, Clara, posa'ns en antecedents. En casa està, diguem-ne, envoltada un poc de pardals. A ma mare li agradava tindre canaris, m'ensenyaven a donar-los de menjar, a netejar la gàbia, posar-li l'aigua neta... I després he volgut també traslladar, no? Aquest missatge, responsabilitzar-se. D'un altre ser viu. Exacte. Hem tingut a casa un perico, que li deien Randy, que fins i tot el van fer famós.
Vos he portat a Randy avui així a la plaça perquè volia presentar-vos el per favor, cuideu-lo bé i després l'agafe, val? Fins després, Randy. Adeu. Però encara així... Jo sempre he tingut eixa por, eixe respecte pels animals. No sé explicar ben bé el per què, però m'agradaria llevar-me-la de damunt. Estàs al lloc ideal. Aquí en Biopark hem preparat l'experiència perfecta per a que conegues un poquet als animals i te lleves un poquet eixa por. Comencem a l'aviari. On acaba de passar... Com veus, aquí tenim aus en llibertat. Sí? Que ens acaba de passar per damunt és una cigonya d'Abdim. Què ha passat? Que no hi ha cap barrera entre els animals i nosaltres. Molt bé, Clara. La cosa va bé. Moltes vegades, quan agafen el trosset de carn, se'n van aquí al riu i el xopen per a reblanir-ho. Esta cigonya és carnívora? Sí. A mi això ja em fa una miqueta de respecte, Atent, Clara. Que segurament penses carnívor i pensem a lo millor més en el que menja un lleó, no? Sí, correcte. I és que realment animals carnívors és qualsevol que se menja un altre animal. En este cas, menja insectes. Quan apleguen les pluges i els insectes, se'ls menja i són insectes que si no podrien destruir els cultius. Per tant, és com que és una au que està molt ben vista. Molt ben vista. Ara que ja sabràs algunes coses sobre els carnívors, que us hem desmitificat un poquet, Sí, ja tinc una altra idea d'ell. tenim el següent nivell preparat ja. Clara encara no ho sap, però en uns moments s'enfrontarà al verdader repte del dia. Quines aus desafiaran la temor de Clara? Superarà la por a les aus? Animalades. El presentador del concurs Nyas Coca, Manu Gorriz, acut al Bioparc per a escodrinyar en la vida i les relacions familiars d'alguna de les bèsties del parc. Has vengut just a temps, Just a temps. perquè anem a fer una cura d'un animal molt especial, que és el potamoquer, així que si vols veureu... Home, clar que vull, clar que vull. Quin animal és eixe? Amb el que li agrada indagar a Manu, de segur que ho pregunta. Quin animal és? El potamoquer és un porc senglar que viu a la selva, en Àfrica. Nyas Coca. És molt curiós per les orelles que té i per el seu color rogenc. Així tenim el mascle, que s'anomena Widel, Val. i així al costat tenim a Petra, que és la femella, que és a la que anem a fer-li la cura. Al torró, Manu. I han criat alguna vegada o no? No, encara no. Encara no? Encara no. No tenen descendència. I el mascle està separat. El mascle està ahí separat. Val. Ells dormen separats, encara que a l'exterior viuen junts, però a l'hora de menjar o a l'hora de dormir sí que han d'estar separats, perquè tenen prou caràcter. Val. És un matrimoni d'habitacions separades. Habitacions separades, Això sí. a Escoca podríem vindre i ho parlaríem. D'això ja en parlarem. Ara, a les cures de Petra. I segueix doctorejant si vols. Que té por de perdre el temps, però que bé. I té bon caràcter Petra o no? Doncs és un animal prou nerviós, per això hem dit que hem de parlar molt baixet i és el que estem tratant de fer ara, de relaxar-la per a que es tumbi i es quede tranquil·la i així els veterinaris poden treballar amb seguretat amb ella. Manu, per precaució, mirarà des de fora. No siga cas que amb tanta pregunta posa nerviosa Petra. Ah, mira, veus? Li rasques la panxa i ahí se queda ella. Ah, li feu la cura ahí, no? Aprofitant que està rascant-li. Antes de hacerlo estalla. Uy, la chica. I ha tingut dosi de cosquerella intensiva. Al contrari del que pensàvem, la presència de Manu ha tingut un efecte balsàmic en Petra. S'ha portat molt bé, no? Molt bé. I l'oles a sot tots els dies? A ver, lo estamos haciendo ahora todos los días, la herida está mucho mejor. Yo creo que haciéndolo mañana y pasado esto ya está cerrado y ya le damos el alta. En funcionament ja, no? Ple rendiment, 100%. Sí. Molt bé. Que bonico tot. Farem servir colors amb nos. Primera missió complida. A seguir, Manu, que encara queda molt per xafardejar de la vida dels porcs senglars de riu. Caldrà permís i animalades. I'm tired of watching television. Al Bioparc, la reportera d'Apunt, Berta Baide, torna al cau dels felins del parc. A seguir amb la faena, Berta. Mira, esta és Sanga. Bueno, avui ens toca en ella fer entrenament veterinari. I per això està sí Javier. Per a què és este entrenament? És facilitar-li el treball, és que deixar-se que es vacune o es traga sang. Com si fos un gosset, un gatet, no? Claro que sí, hombre.
Marian es prepara per cridar Xanga. Jo ara la cridaré perquè Xanga està allí, de que vindrà així. Com se crida millor? Xanga, el de que Xanga, vine així, mira. Però si te fa més cas que el meu gat a mi, què passa de mi? Pues ven, pues pásamelo també. Pren nata, Berta. Així es crida un felí. Ai, quins nervis, no? Xanga! Salve? Has vist, Berta? Passi. I això no és tot, Berta. M'he quedat al·lucinant en el down i baixa i es tomba com un gos. Ara, el que anem a demanar-li és que faci toque. Tal. Estàs avisant-la que la van a tocar. L'entrenament facilita el treball veterinari sense adormir Xanga. El poder hacer una vacunación, una extracción de sangre. Y lentamente lo que hacemos es agarramos un poco de piel. Lo que vamos a hacer va a ser la vacunación de rabia. I en un 3 i no res, vacuna posada. Què t'ha paregut, Berta? Estic al·lucinant perquè s'ha portat superbé. Després hi ha molta gent, jo inclosa, que quan me van a treure sang me porta molt pitjor. Ara l'anem a juntar els guantes. Ai, ja tindrà ganes d'eixir i trobar-se en ell. Claro, mira, la fem passar. Vinga, vinga. I l'ubango de trobar-se amb Xanga. Ves, Berta, i veuràs. Mira, mira con la quigra. Está quirant a Xanga. Ens ha fet un concert, eh? Estem desitjant veure junts Xanga i l'ubango. Clara està a punt de viure una experiència que li proposen al Bioparc per a superar el respecte que li fan les aus. Te voy a presentar unos animalitos. Ajá. Son unos pajaritos así un poquito mediano grandes. Val, doncs perfecte, anem allà. Així arriben els marabús, les cigonyes carronyeres africanes. Ostres, són molt grans. Ai. Que s'arrimen, Clara. Ostres, que curiós, ¿no? El que tenen. Ai, Felipe. Nada, tranquila, tranquila. Vale. Él es eulogio. ¿Eulogio? Sí. Ah, Y eso que ves aquí, esta bolsa grande, sí. se llama saco gular. Lo tienen de aire y hacen sonidos con ellos, en la época de celo y demás. Ay, que se arrima. Nada, no pasa nada. Val. Gente está arriba y punset. Eulogio. De prop impressionen, eh? Amb cura, Clara. I alerta amb eixe bec. Lo que tienen es como cuchillas de cúter Com? aquí Calla. en los bordes. Esos bordes, Sí. o sea, si te pica el marabú, tú no estires el brazo que te puede cortar. Això no és molt tranquil·litzador, però dissimula i pregunta, Clara. Felipe, d'on són estos animals originaris? Son africanos. No sé quina altura poden arribar a alcanzar. Pues los machos, como punset, pues 1,5 metros de alto, más o menos. Y 2 És que metros. són quasi com jo. Y 2 metros de envergadura. Són grans i, de vegades, intimidadors també. Uau, però sí? Això és normal? ¿Es normal que es barallen entre Sí. ells d'aquesta manera? No llegan a hacerse daño. Ah. Ellos se marcan. Pero no, nada, a nosaltres urgencia no. es bueno. Però potser preferís fer una altra cosa. Els podríem veure volar? Sí, claro. Sí. Ui, potser precisament. Ja ho tenim, Clara. O no? M'agradaria acabar de perdre la por. ¿Lo quieres tocar? No m'atrevisc Ahora. encara. Tócalo ahora. No. ¿Un poquito? Sí. La cabecita. El cap? Sí. No, les pelis. plomes no puc. Que suaus, les plomes. Molt bé, Clara.
Moles que te cagues, me moles perquè sí, perquè ara no te sabria dir. Felipe, la veritat és que el que estic vivint així per a mi era inimaginable. Pues aún te queda un par de experiencias buenas. Més experiències, Clara. Les descobrim a la que alça el vol un marabú. Al Bioparc, el presentador de Nyas Coca, Manu Gorriz, no es conforma amb conèixer de lluny porcs senglars de riu. Li agraden les distàncies curtes i en Felipe s'engresca en un joc per a un altre membre de la família. Aquí, bien. ¿Qué tal? Yo soy Manu. Felipe. ¿Qué tenías así? Un tronco. Sí, ¿y qué? Espera, ¿qué? Porque este es el primer punto donde va Furia, que es molt el bé. potamoquero que tenemos. Furia. ¿Me ayudas? El nom, No, que va. Tot és Todo es amorosa. Val. Lo primero que hacemos es levantar este tronco, lo Sí. tiramos porque ella es lo que hace y se lo escondemos aquí abajo. Amagar menjar als animals del parc és una pràctica habitual per a estimular-los i simular el seu comportament en la natura. Fúria entra en acció. ¿Has visto qué fuerza tienen que levantan ese tronco? Sí, només en un col en el cap ja ho fa. I ella ho olora tot, sempre va per olfacte. Sí. Ellos tienen un olfato increíble que es para buscar esos bulbos y raíces. La podíeu gastar per a rastrejar, com els gossos, no? Estos de... Exacto. Els aeroports i tot allò, no? Havíem quedat que a Manu li agraden les relacions properes, familiars. Olora, ella. Vinga, Manu, anima't a tocar-la. A Fúria es veu que també li ha agradat Manu. Mira com olora ella. Muy bien, Furi. I el presentador de Nyas Coca vol saber-ho tot sobre Fúria. I Fúria va néixer al parc. Sí, aquí en Bioparc. Fa quants anys? 9 anys. 9? Sí. O sigui, aquella s'ha independitzat en 9 anys. Sí. Això la mitjana la baixa prou, eh? Així, en 30 anys encara estem a casa els pares. A mesura que Manu va coneixent Fúria, Ja vaig agarrant confiança. i Fúria també. Ai! M'ha mordido, eh? Ai! M'ha mordido, eh? Just ara que Manu s'ha confiat, Ha mossegat. Mira, ¿ves? A mí también me lo hace. deu ser la manera de mostrar simpatia d'esta família. Tú dale así, con la mano abierta. Fúria. Va, Manu, que no espera tant. Dóna-li una llepolia i feu les paus. No, ahí vais. Jo no me fío de tal. Segon intent. No me atrevo. I a la tercera... Ai. És que té la boca molt llarga. Molt bé, Manu. Però no baixes la guàrdia, que estos porcs encara et necessiten. I nosaltres també. Al Bioparc, a la praderia dels felins, Berta Baidez, la reportera d'Apunt, està expectant. Mira, ja tenim a Shanghai. Què te pareix? Mira, el retrobament, a veure. Clar, ell està estranyat perquè normalment hi són juntets, no? És un dia típic. Berta, que no perd detall, ja s'ha donat de com és esta relació felina. Ell m'he fixat jo que va darrere observant-la i quan ella es mou, ell reacciona, no? Està expectant. Ella és la que mana, ella és la que dirigís. Berta, veure lleons tan de prop no es fa cada dia. Som unes privilegiades perquè, clar, lleons africans no n'hi ha molts. En llibertat n'hi haurà uns 20.000, o sigui que són poquíssims. Poquíssims. I el que n'hi ha que fer és prendre consciència de que n'hi ha molt poquets. I n'hi ha que vindre, respectar-los i sobretot observar-los, que s'aprèn moltíssim com tu has après avui. No, he après moltíssim, però clar, a mi m'ha cridat l'atenció que sent el rei de la selva estic amenaçat. Així és, Berta. De vegades, l'acció humana és un perill, inclús per al rei dels felins. Jo vull celebrar que som ara i així, que vinguen tronades. Així, Lubango i Xanga descansen junts plàcidament. Això és bona senyal? Això és boníssima, perquè si ell no l'acceptara, ell estaria amagat o aniria on no està ella. S'han acceptat molt bé, des del primer moment. Però i les altres lleones? Com es porten? Les altres, pitjor, són un grup, són una manada.
i les femelles, la que mana, és la que té que decidir. I de moment, Xanga no vol compartir praderia amb la resta de femelles. Caldrà esperar que milloren les relacions de manada. Ja, jo que ja tinc un vincle en ells, perquè ja els conec, són els meus amics, ja els he ficat menjar, els he amagat, els he vacunat. M'agradaria aconseguir-ho i m'agradaria vindre així un dia i veure esta pradera plena de lleons, lleones, de girafes darrere. Jo t'avís, jo estic convençuda de sí. Això serà preciós. Amb eixe desig, deixem Lubango i Xanga. Berta, has fet tan bon paper que et volen de cuidadora. El pròxim dia que vingués, mira, te tinc ja preparat un uniforme. Ja, que no vaig molt ben preparat. Impressionada, Berta? Jo no sabia que els lleons i que els felins eren tan obedients. Una gran sorpresa, practicaré jo en ma casa, en els meus gatets. Clara segueix al bioparc fent-se amb les aus més grans del parc. Als marabús se'ls han afegit ara els voltors. Vamos a acercarnos poco a poco. Vale. Él es un buitre de cabeza blanca, Sí. es una hembra, y el otro es un buitre de dorso blanco. Què, Clara, t'agraden? És molt curiós, m'ha resultat molt curiós. Son muy bonitos. Este voltor. Bonics, eh? I mira que tenen mala fama els voltors. Comen carroña, animales muertos. Esos animales pues pueden tener enfermedades. ¿sí? Ells eviten que malalties Sí. greus es puguen propagar. Tienen unos ácidos que lo disuelven todo. Les diferents espècies d'aus es complementen. Lo que hacen los buitres, arrancar, y luego los marabús, que no tienen esa fuerza en el pico, pues cogen los trozos más grandes. O siga que són el tàndem de neteja perfecte. Ara que ja se't veu més familiaritzada entre corbs i marabús, el repte definitiu, Clara. Uf, és gran. Pesa 4 kilos. 4 quilos. Necessite respirar una miqueta abans, eh? Confiem en tu, Clara. Val. No, quita, que no pasa nada. Y ahora yo te lo voy a poner por aquí. Uau. No pasa nada. Pesa, eh? Uau, com pesa. ¿Vale? El aguante, no? L'aguante Sí. bé? Uau! Oh, increïble tindre'l. Ah, sí, damunt, no m'ho crec. No havia estat mai tan a prop d'un voltor. Repte superat. I amb nota. Pesa ja molt. Vale, te ayudo. Sí, perfecte. Vale. Ha sigut un repte meravellós haver-me d'enfrontar a totes aquestes proves que m'heu posat. Gràcies per aquesta experiència, per deixar-me conèixer els marabús i els voltors, que m'han canviat per complet el concepte que tenia d'ell. Crec que a partir d'ara veuré les aus amb uns altres ulls i tindré molta menys por i molts menys prejudicis a l'hora d'acostar-me a ells. Gràcies. Gràcies a tu, Clara, per valenta i per presentar-nos marabús i voltors sense por. No miris enrere i pren el rumb. Animalades. Després de l'experiència amb Fúria, Manu torna a posar distància pel mig amb la família dels porcs senglars de riu. Anna, què anem a fer ara, a veure? Doncs mira, ara és hora de que isquen els animals Sí. i el primer que hem de fer és comprovar que la instal·lació és segura per a ells. El primer que farem és comprovar el nivell de l'aigua. Manu s'ha encabotat a saber en primera persona com viuen estos animals. L'aigua està molt gelada o no? Un poquet. Un poquet. Aquesta ¿Puedo tocar o sí. no? Pots ¿La tocar-la, puedo pots tocar-la. Sí. Ara caic, eh? Seria ja Ahí espectacular. ja. Ah, sí, sí, Sí. sí. Jo no entraré a buscar. Sí, i ells se banyen o no? Ells es banyen. Gràcies per empujar els potamoquers dalt. Manu s'assegura que no hi hagi cap element perillós per als animals i aprofita per a deixar-los alguna sorpresa. Ahí al mig. Ahí al mig. Va, Manu, que Petra i Widel estan desitjant d'eixir a la praderia. Anem a la faena. Hem de llevar el màxim número de petjades que hagin deixat per que es quede perfecte, Ben com bonic, si tot. els animals estiguin realment Clar, al seu al hàbitat seu natural. Ja sou feu tots els dies? Tots els dies. Tots els dies. Tens bon braç, no, Anna? Home, Manu, deixa't de fotos i a la faena. però a ritmo, que hem de soltar. Sí, sí, sí. Ui, a veure si s'enganxen encara. Els animals poden eixir.
S'ha quedat molt apanyat, no? Has vist? I ahí tenim a Petra, que ha eixit finalment, i Petra ha i la cura. Poticilla. Petra i Guídol conviuen amb els búfals i eixa relació, per descomptat, li interessa a Manu. S'ajuden entre ells o no? Passen un dels altres i s'ha Doncs acabat? Petra sí que es porta molt bé amb ells, quasi sempre està al voltant dels búfals, i hi ha voltes inclús que dorm damunt dels Damunt búfals. d'ells? Sí, se porten Ai. molt bé. Tinc pressa si em dius que tu m'esperes. Un altre dia parlem dels búfals rojos. I si tot va bé, que s'encenguin els dies. Jo he descobert un animal totalment nou, que desconeixia i que ara estic molt interessat. El que més interessat estic és en veure si al final tenen una descendència o no tenen descendència. M'interessa per conservar l'espècie i m'interessa per poder portar-los jo a Ñascoca, que ja sabeu que pares i fills és el que ens interessa ja al programa i per això vull saber-ho. Millor els visitem al Bioparc, Manu. I si tenen descendència, seràs dels primers a saber-ho. Ñascoca! De vegades, el desconeixement provoca reaccions injustificades cap a algunes espècies animals. D'altres, un excés de confiança ens posa en situacions compromeses. I sempre, aprofundir en el coneixement de les bèsties ens ajuda a entendre com són d'importants i a estimar-les sense prejudicis. Ens veiem molt prompte amb més històries increïbles dels més peluts i peludes de la família. Recorda que pots tornar a veure les d'avui en A la carta d'apunt sempre que vulguis. I estem en totes les xarxes socials.